pilotari naix el 1987 en una colla d'amics aficionats a la pilota en Gresca, un projecte hacia Castelló. A Castelló hi havia, com a tots els pobles, molta afició a la pilota. El que passa que a partir dels anys 50, a causa de l'urbanisme i de la decadència dels costums rurals, se va deixar de jugar. Muy bien. ¿Te has apuntado este año al campeonato? ¿Y esto para lo que es campeonato federativo? Però sobretot el joc de pilota s'ha jugat al carrer i n'hi havia molta afició. El carrer Gres en Castelló, abans que hi hagués trinquet, quan se va fundar el club, el 1987, abans que es construïssi el trinquet, les partides les organitzaven els membres del club, de la junta directiva les organitzava al carrer Gràcia, que són nosaltres avui en dia també tractem de reviscolar. La veritat és que des del club estem molt contents, tota la gent de la pilota massivament ens ha felicitat i d'ací estendre aquesta felicitació a l'artista perquè la veritat és que reflexa tot el poderío que té la pilota i la veritat és que ens ha agradat molt, estem molt contents i possiblement és un dels més bonics que hi ha en les instal·lacions esportives de Castelló. Fent la inauguració del grafiti, que com veieu és una mà i una pilota, el que representa el que és la pilota valenciana, que només cal una mà i una pilota per passar-s'ho bé. I tenim les dos NFs, que són les betes, el blau i el roig, que són els dos equips que s'enfronten però a la vegada són amics. D'alguna manera era fer pales que així a Castelló hi havia un trinquet, perquè molta gent passava per ací, per el que és la Ronda Nord, i veia este edifici gris, però no l'identificava com un trinquet. Que estigui este grafiti, al final la gent pare, mire el que n'hi ha i identifique que a dins se juga a pilota. És tan senzill com això. A més de ficar un element artístic de l'art urbà en un espai, en un edifici, en una instal·lació esportiva. Sobretot el que més hi ha hagut, jo crec que ha sigut una activitat destinada a la promoció de la pilota. Als xiquets, a la gent major, als adults, a la presència al carrer, a la presència de mitjans de comunicació, a la formació del professorat. La pilota valenciana segurament que sigui la millor ferramenta per a treballar els valors. I això és el que hem volgut potenciar en totes les nostres facetes i en tots els nostres projectes. Per exemple, l'escola de dones. Ficar en valor que la pilota és una activitat coeducativa. Ens hem fet una escola de dones on s'han apuntat sobretot mares de xiquets i xiquetes de l'escola i gent que ha vist que ahir n'hi ha un ambient molt bo, molt sa i s'han animat. Evidentment que l'escola municipal és el nostre unisenyera. Tenim una escola municipal molt potent que vam començar en 12 anys, Enric ara 10 anys, va ser un dels impulsors. Avui en dia tenim de les escoles més potents del País Valencià i tenim a Carmen de Castelló. Carmen de Castelló ara va a l'europeu. Que tindre una xiqueta de Castelló en un europeu, que aniran a Portugal a jugar a pilota, això en la història ha passat. Una altra cosa que també hem aconseguit és el fet d'introduir una cosa que volíem fer ja fa molt de temps, són les partides de professionals, és a dir, que vingueren professionals a jugar a Castelló més que una vegada l'any, que és el que tenim anteriorment en Madalena. I ara tots els mesos tenim una partida de professionals i la gent poquet a poquet va venint al trinquet, al frontó, a veure gent que juga molt, molt bé a pilota i això també crea vincle entre els més xicotets i els pilotaris. Per tant, hi ha referents als quals seguir.